Quasi és una descoberta. Jo tenia curiositat, farà un any i mig o 2 anys, em vaig plantejar, hi ha rutes per Barcelona del gòtic, del modernisme, de la Ciutat Vella, de determinades coses, de l'empremta de la Guerra Civil, de l'anarquisme, de la Rosa de Foc, i no hi ha res de l'època napoleònica. Se'n parla molt de Girona, se'n parla de los sitios de Gerona, de Saragossa, de la batalla de Bailén, del 2 de maig de França, i a Barcelona hi van ser-hi, i vaig descobrir que havien estat. I fent una mica la recerca, informar-me, documentar-me i tal, vaig dir, home, això dona per una ruta. Parlant un dia amb un editor amic, amb l'Antoni Comas de Tibidabo, vaig dir, home, això dona per un llibre, doncs animem-nos, i així l'he fet. I llavors és una crònica en format una mica periodístic, és a dir, un estil àgil, no erudit, no té aquesta pretensió, de fer una aproximació al que era la ciutat de Barcelona, imaginem-nos fa 200 anys, és a dir, entre 1808 i 1814, emmurallada, 135.000 persones concentrades en un espai que correspon al que és Ciutat Vella i al Raval actuals, i que van estar 2.297 dies sotmesos a les tropes de Napoleó. Des d'un punt de vista de la població, és un moment de penúria econòmica, és a dir, al final del segle XVIII, Catalunya, en el conjunt d'Espanya, està patint una crisi econòmica important, s'han reduït les exportacions, Inglaterra controla el mercat marítim amb Amèrica, per tant, Amèrica, que li aportava pràcticament un 4%, una quarta part del PIB pressupost espanyol, ja no compta amb aquests recursos. Comença a haver la revolució industrial a Catalunya, això és un fet inèdit respecte a la resta de la península, però estem en una situació d'una situació econòmica bastant delicada. 135.000 persones que quan entren els francesos crea un caos, els comerços tanquen, les fàbriques tanquen, la gent se'n va a l'atur, evidentment en aquell moment no hi ha subsidis de desocupació, i d'aquella població de 135.000 passen a 40.000 allà d'aquests 6 anys. Això coincideix, a més, amb una repressió política. Qui discrepa del nou ordre instituït per Napoleó a Catalunya ho paga amb la pena de mort o amb llargues penes de presó o de desterrament a França, on és empresonat. I després una gran extorsió econòmica. La gent de diners, la gent adinerada, és instada a aportar contribucions extraordinàries, veuen ocupats els seus pisos, tots els palauets que hi ha pel carrer Ample, per la Rambla, etc., van ser ocupats pels generals i els gerifaltes francesos, italians i napolitans de l'ocupació, i per tant s'entra en un període d'encara més pobresa. La Casa de la Caritat, la Casa Misericòrdia, la Casa dels Nens Orfes no donen abast. Hi ha crides al dia de Barcelona en el qual la Junta de la Casa de Caritat diu que si no reben més ajuts de la gent voluntàriament, perquè les institucions ja no arribaven, les franceses no hi aportaven res, doncs haurien de fer fora a la gent que tenien. Passa que és una situació anòmala. Recordo una mica el que és Israel i la franja la de Gaza, no la de Cisjordània, no la franja, sinó Cisjordània, en el sentit que és un foraders com un formatge de Gruyère. És a dir, era francesa a Barcelona, Girona, Figueres, Hostalric, també va ser Lleida, va ser Tarragona, va ser Tortosa, però la resta del territori, la Catalunya rural, per entendre'ns, no havia estat ocupada pels francesos, que buscaven places forts, places amb fortificacions, amb castells, on protegir-se. És allà on es produïa la repressió. Altra cosa és que la resta del territori, la Catalunya rural, patia la repressió igual, perquè anaven amb ells a exigir-los l'aportació de gra, de queviures, de diners físicament, etc. I per tant, el que és l'administració política, el que va ser el govern de Catalunya que deien el 1810 o el 1812, ja pròpiament amb l'annexió, com 4 departaments francesos adscrits a l'imperi de Napoleó, regit des de París, és una certa quimera. Sí que va canviar l'administració, és a dir, l'Ajuntament monàrquic va ser cessat, van posar persones afrancesades, col·laboracionistes del nostre país, catalans, que van aportar, per por en alguns casos, en altres per ascendir, i en altres perquè fermament creien en els ideals de l'il·lustració i de la Revolució Francesa, els únics canvis que es van produir. Era una administració, ja dic, bàsicament catalana. Els grans comandaments militars i de la policia en un origen sí que eren estrangers, però la resta eren catalans. Aquí poso quasi 50 punts per situar edificis i llocs emblemàtics. És a dir, el castell de Montjuïc, evidentment, era presó,
i era aquarterament militar, igual que ho eren les drassanes i que ho era la Ciutadella. La Ciutadella era el lloc de detenció inicial, és a dir, com si fos la comissaria general, és a dir, quan agafaven a un, l'emportaven cap a la Ciutadella, allà el jutjaven o, en alguns casos, l'executaven, com és el cas dels simpatriotes de la revolta de l'Assumpció de 1809. I altres, quan ja era un compliment de condemna o bé a França o si era a Barcelona, doncs se'ls portaven al castell de Montjuïc. Què es conserva de llavors? Hi ha el portal de Santa Madrona, que això es pot visitar, ara per la memòria crec que és primer, segon i quart diumenge de mes, està obert, i el que és el baluard del Sant Antoni, que està a sota del mercat de Sant Antoni. Aquí al costat hi ha, encara es conserva l'escut de Sant Jordi en un edifici gòtic que era el que seria els burots, posteriorment al segle XIX, quan hi havia allò que els comerciants per entrar el seu producte havien de pagar un cànon, doncs aquí era la casa de la Generalitat on es cobraven els tributs. I després hi ha el Palau Moja, que era on vivia el governador general, el Palau Larrard i el Palau Mornau del carrer Ample, que eren on vivia el general Lecchi, que era un general italià molt temut de la primera època, que era el gran repressor i el que substituïa el general Duhesme, que era el francès, que són els que van entrar en les tropes al febrer de 1808. I davant, curiosament, el que és ara el Museu de la Marihuana, era el que és el museu, la Casa de Mornau. Allà era justament un reducte dels altres, dels patriotes, dels catalans que lluitaven contra els ocupants. Tinc compromisos particulars, la meva colla de l'Ateneu, amics de la World Container Society, i després ens hem posat, l'editor hem parlat amb un mitjà de comunicació per si diguem-ne ells com un premi als seus subscriptors o als seus lectors i que alhora gent està compradors del llibre, doncs tenir unes visites guiades, en aquest cas per mi mateix com a autor del llibre. Sí, el que està davant de la catedral, passa que el monument evidentment és posterior, és el monument justament a aquests patriotes del 1809, que eren 5 més 3, perquè va haver 3 que van pujar al campanar de la catedral a repicar campanes, a sometent, i els van detenir posteriorment i també en alguns casos d'aquests també els van executar mort. Aquest és un monument de Llimona, que és testimoni d'això, dels patriotes, igual que Tarragona té el dels patriotes, que és el que diuen dels despullats. Sempre a vegades diem, la manifestació ha començat a la plaça dels despullats, és un monument que hi ha als herois de 1809. És un moment desconegut, és a dir, m'hi trobo dos personalitats de la societat civil, amigues, Lluís Foix, periodista, i en Jaume Alonso Cuevillas, advocat i diputat, han tingut, diguem-ne, m'ha fet el favor de fer unes ratlles de suport en el llibre, i tots dos s'han confessat, i ell, i com ells altres persones, diguem-ne, amb estudis, que confessen el gran desconeixement que hi ha sobre aquesta època.